Hola, sóc la Marta Graner, la mestra de música i art de l'Escola Sagrada Família de Caldes d'Estrac, i avui us explicarem el nostre projecte de Petits Grans Artistes. És el projecte artístic de l'escola on tota l'escola és partícip i consisteix en que l'alumnat de 5è és el responsable d'organitzar una exposició real a la Fundació Palau, que és el museu del poble. Al llarg del curs té unes sessions de formació amb professionals de la Fundació Palau on els nanos aprenen què és el transport i muntatge, a fer el disseny dels cartells, el màrqueting, l'espònsor. Una de les coses més boniques que tenim en aquest projecte és l'oportunitat de treballar amb artistes. Hem estat visitant tota l'escola, l'exposició de la Laura Finestres, aquí a la Fundació Palau, i la setmana vinent ve l'artista a treballar amb nosaltres i veure el que han fet els nanos i han exposat. Els objectius d'aquest projecte és treballar diferents competències, sobretot la de consciència i expressió cultural, la competència comunicativa, la competència d'iniciativa personal, la competència matemàtica, entre altres, que realment és un aprenentatge en sentit. Són ells i elles els propis protagonistes i els que han de prendre les decisions, i realment és una cosa que no oblidem mai.